El meu cap em fa males passades, però el meu cor em fa sentir viu. Todas las enfermedades tienen su proceso. El camí a seguir durant una malaltia mental. Què pots fer per seguir endavant amb una malaltia mental? Al principi sents soledat, incomprensió i por al rebuig. Desesperança. Et sents aïllat del món. Quan van dir-me que tenia trastorn límit de la personalitat, em vaig frustrar molt. La societat ens discrimina en comptes de comprendre'ns. Desconeixement. Etiquetes. Et sents humiliat. Por desgracia, por culpa del desconocimiento de ciertas personas sobre las enfermedades mentales, las personas afectadas son automáticamente etiquetadas de forma negativa e incluso juzgadas. Estaba confundida y no sabía hacia dónde ir ni qué camino escoger. Em sentia perduda perquè no m'entenien i em tractaven diferent. Confusió i soledat. No estava preparat, em sentia inútil. Si m'esforço, avançaré. No deixaré que la malaltia m'impedeixi aconseguir el meu objectiu laboral. Un llarg camí per recórrer, amb optimisme. Recolzament, confiança. Fem un pas endavant. Deixar-te ajudar et fa avançar. El trajecte cap al creixement i la comprensió cap a un millor jo. Compañerisme. Superación. Treballant el cos i la ment, podem. La responsabilitat és un gran valor adquirit. Amb compromís adquireixes responsabilitats, tant laborals com personals. Vaig treballar algunes dificultats i amb esforç i constància vaig agafar confiança en mi mateix. Si m'esforço, milloraré el resultat. Gràcies a la formació vaig progressant. Compartida la felicitat és més gran. La comprensió i l'esforç m'ajuden a somriure. L'alegria aporta harmonia. La unió fa la força. Fem pinya som més forts. Compartir és créixer. Solidaritat. Els companys m'han aportat suport i amistat. Cada cop em queda menys per arribar al meu objectiu. Cada pas m'apropa més al meu objectiu. I si m'esforço una mica més, ho aconseguiré. Aquestes són les eines que he de mantindre per aconseguir el que em proposi a la vida. Treball personal. Jo sense rutina no puc viure. Aprendre coses sempre és bo. La formació t'aporta informació. L'après és un salt cap a la meta. La meva lluita està donant el seu fruit. El camí comença aquí. El meu recorregut m'ha portat fins aquí. Meta aconseguida. La evolución de cómo estar triste y sin motivación a encontrar un nuevo y buen trabajo. Després d'un llarg trajecte, he aconseguit la meva recompensa. Si he superat aquestes adversitats, puc anar tan lluny com vulgui. He acceptat qui soc, amb les meves dificultats i les meves virtuts. Lluitant pels meus somnis. Ara sé qui sóc realment i què vull fer.